Arrenca al Centre Cívic Sant Jordi Ribera Baixa Molta Merda, un nou espai d'iniciació i pràctica teatral col·lectiva a càrrec de la companyia Escarlata, que connecta persones, històries i el riure des d'una mirada escènica. Doncs Molta Merda és una proposta del Centre Cívic en col·laboració amb el Teatre L'Artesà. És una proposta de creació col·lectiva, que el que volem és que la gent es pugui iniciar en la pràctica teatral, però és un procés molt obert. Diem que no és un taller de teatre perquè la idea és que la gent vingui a provar, a jugar i sí que hi ha la intenció de, al final, poder crear una peça entre totes, però el procés està molt obert i tot dependrà de les persones que participin, de les seves habilitats, coneixements i del que aportin totes, que acabarà sent una cosa o una altra. Volíem fer una passeta més i fer aquesta proposta com més estructurada, també comptant amb un acompanyament professional, que la idea és que cada any vagin canviant les artistes que l'acompanyen, però aquest any comptem amb la companyia Escarlata, que té molta trajectòria també en l'àmbit de les arts en viu. Es tracta d'un projecte en col·laboració amb el Teatre L'Artesà que va més enllà d'un taller de teatre, ja que té com a objectiu obrir un espai de creació col·lectiva liderat per les mateixes participants que seran alhora les protagonistes. Un projecte que és molt més que un taller de teatre, és una experiència col·lectiva on la creativitat i la comunitat prenen el protagonisme i el que seran les persones participants les qui definiran com serà i el que passarà a la mostra. El fet que sigui un espai on no hi ha la pressió de que a final de curs hem de fer una obra de teatre, la típica obra de teatre de pujarem a l'escenari i farem una obra d'una hora. No hi ha aquesta pressió. És això, es crearà alguna peça, però el format ara mateix està totalment obert, és molt lliure i el que estan fent en aquestes primeres sessions és jugar, fer jocs d'improvisació. Ens dona molta tranquil·litat també que siguin la companyia Escarlata qui ho està acompanyant, pel que dic, perquè són gent amb molta experiència i que estem segures que ho podran conduir molt bé. A les dues primeres sessions han assistit més de 30 persones, sobretot dones, de tots els grups d'edat. Hem activat el servei de canguratge de l'Ajuntament, llavors hi ha l'opció aquesta de que puguin deixar els seus infants aquí a l'espai joc amb monitores mentre venen a fer la sessió, i això també ha afavorit que aquestes edats que a vegades costa que participin en aquests processos, perquè estan amb edat de criança, que és més complicat a vegades organitzar-se, sí que hi ha bastanta diversitat d'edats. Molta Merda és un espai de descoberta i experimentació, obert a tothom. No cal experiència prèvia, només les ganes d'endinsar-se en el món de la pràctica escènica. Soc una persona molt discapacitada i estava bastant deprimida últimament. Tenia una depressió bastant gran i la veritat és que aquí m'han tret molts somriures. Em feia falta somriure i somriure'm de mi mateixa. I la veritat és que m'ha anat molt bé perquè la veritat és que aquí ric molt i em feia molta falta. Es como una terapia. Pues yo me enteré a través del GISC, del splay donde va mi hija. Vinieron allí a ofrecérnoslo y me llamó la atención porque yo ya había estado trabajando con la policía de aquí del Prat en el Teatro de Educación Vial y fue súper divertido. Nos dijeron que esto era una aventura, que quién sabe qué. No se sabe qué va a salir de aquí, no se sabe nada, solamente que va a ser algo divertido y creativo. Y como yo soy muy creativa, pues bienvenido, me encanta. El vivir en la incertidumbre con algo divertido es maravilloso. Molta Merda és una activitat gratuïta que s'impartirà cada dimarts de 6 a 8 del vespre fins al 25 d'abril, quan presentaran la mostra resultant d'aquest procés de creació comunitària.